En la gala dels Oscars de diumenge passat es va produir un fet que ha estat motiu de molta polèmica i debat interessant a les xarxes i als mitjans, sense anar més lluny, el diari anglès The de Independent dedicava la seva foto de portada al fet, que no és altra que l'entrevista informal que abans de la cerimònia li va fer la top model Ashley Graham a l'actor anglès Hugh Grant, qui va respondre a les preguntes líquides, per dir-ho d'alguna manera, de l'àgili, amb molt poca empatia, tirant de monosíl·labs, amb un tot tallant i gestos irrespectuosos. Majoritàriament les xarxes han crucificat gran per la seva actitud, ja que les entrevistetes insubstancials formen part del protocol d'una gala en què tot és qui qui ha, ha. Si no t'agrada no hi vagis, però si hi vas fas el paperet que toca, que per això és un actor de Hollywood. Però també un corrent d'opinió defensa el protagonista de quatre bodes i un funeral, amb l'argument que, independentment del context, tenia tot el dret de, a preguntes absurdes, respostes tallants. Deixant a banda aquest cas, certament no és cosa fàcil preparar una bona entrevista. Quantes vegades una mala entrevista ha estat salvada per les respostes agudes i intel·ligents del personatge entrevistat? I quantes vegades també una entrevista amb preguntes brillants ha estat arruïnada per unes respostes mediocres? A propòsit, també la memòria, la màxima d'un vell professor de facultat. En una entrevista deia, no hi ha preguntes impertinents, sinó respostes improcedents. Salut.